El ejército del Ebro, rumba, la, rumba, la, rumba, la. El ejército del Ebro, rumba, la, rumba, la, rumba, la. Una noche el río pasó, ay Carmela, ay Carmela. Una noche el río pasó, ay Carmela, ay Carmela. Pero nada pueden bombas, rumba, la, rumba, la, rumba, la. Pero nada pueden bombas, rumba, la, rumba, la, rumba, la. Donde sobra corazón, ay Carmela, ay Carmela. Donde sobra corazón, ay Carmela. La Fatarella és un municipi de la comarca de la Terra Alta que, juntament amb els seus pobles veïns, va ser escenari de la Batalla de l'Ebre. Ocorreguda entre juliol i novembre de 1938, la Batalla de l'Ebre va ser un dels episodis més cruents de la Guerra Civil i la batalla que va decidir la fi del conflicte. Quan el 15 d'abril de 1938 les tropes nacionals arriben a Vinaròs, la zona republicana queda tallada en dos. La Batalla de l'Ebre va ser l'última gran ofensiva republicana, el darrer intent de l'exèrcit republicà de trencar el front nacional, d'endarrerir l'avenç del bàndol nacional cap a València. Una acció desesperada en què els republicans, tot i aconseguir les serres de Fatarella, pàndols i cavalls, van acabar arrasats. Durant 4 mesos, la batalla va tenir lloc a riba i riba del riu Ebre. Amb uns 35.000 morts, aquesta va ser la batalla més cruenta de la Guerra Civil. L'Ebre va ser també l'escenari de la retirada del territori de la República de les brigades internacionals, unitats militars de voluntaris estrangers que lluitaven amb l'exèrcit republicà. Després de 115 dies d'intensa lluita, el bàndol nacional va aconseguir trencar les línies republicanes. La derrota del bàndol republicà a l'Ebre va determinar el resultat final de la guerra, ja que 8 dies abans de l'any 9, el general Francisco Franco va llançar forces massives per conquerir Catalunya. La fi de la guerra va ser aquesta ofensiva contra terres catalanes. Actualment s'estan recuperant espais decisius d'aquesta desfeta de l'exèrcit republicà a mans de l'exèrcit dirigit per Franco. La musealització del territori s'ha començat a fer els darrers anys i a la zona que va patir la Batalla de l'Ebre es poden visitar els escenaris més significatius de la batalla, on encara hi ha trinxeres i refugis que van fer els soldats per protegir-se, i restes de metralla i fins i tot d'alguns soldats morts en combat. També al llarg de la comarca de la Terra Alta i la Ribera s'han construït 5 centres d'interpretació, que són petits museus centrats en mostrar aspectes concrets de la Batalla de l'Ebre. El Centre d'Interpretació de la Fatarella està dedicat a l'impacte de la Batalla de l'Ebre en el context polític internacional. També explica quin paper van jugar a la batalla les brigades internacionals i els aliats franquistes. El Centre de la Fatarella, anomenat Internacionals a l'Ebre, s'inaugurava al març de 2010. Aquest espai de la memòria, impulsat pel Memorial Democràtic i el Consorci Memorial dels Espais de la Batalla de l'Ebre, té l'objectiu de transmetre la importància que la participació internacional va tenir en el desenvolupament de la Guerra Civil i de la Batalla de l'Ebre. L'espai expositiu conté mapes, imatges de l'època, explicacions i material audiovisual per explicar la participació internacional en els dos bàndols enfrontats. Els centres d'interpretació són espais didàctics per tal de transmetre el llegat històric del nostre país de generació en generació. El plantejament del memorial, fins i tot la seva mateixa definició, és un futur per al passat. El que no volem és únicament recuperar i homenatjar a les víctimes. Aquesta és una tasca, la memòria de les víctimes, però el que és molt important precisament és recuperar i transmetre uns valors de la lluita per les llibertats, per la justícia social i el que ha costat aconseguir la democràcia. Uns valors que precisament s'han de transmetre a les generacions joves. Per això el memorial el que es planteja és un projecte intergeneracional i és molt important que a través de les activitats que realitzem, a través d'aquests centres que volem mostrar, es duguin a terme activitats que acostin als joves. El Josep Pujades Cervelló, que va assistir a la inauguració del Centre d'Interpretació de la Fatarella, és un excombatent de la Guerra Civil. En Josep Pujades, de 92 anys i veí de la Fatarella, va combatre amb les brigades internacionals. Ell i un altre veí del municipi són els dos únics supervivents de la Fatarella que van combatre en les mateixes unitats que els brigadistes. Hi va haver tota una quinta del poble que va conviure amb les brigades internacionals, concretament la brigada Lincoln, a les acaballes de la guerra. D'aquesta quinta encara en tenim al poble 2 persones, 2 Joseps Pujades, l'oncle Tapet i l'oncle Cartero.
Gairebé 60.000 combatents per la llibertat de tot el món van acudir a l'ajuda del govern republicà durant la Guerra Civil. Eren els integrants de les brigades internacionals, voluntaris que van venir a lluitar contra el feixisme. Amb alguns d'ells va combatre en Josep Pujades. Enrolat l'any 1937 amb només 18 anys, va ingressar a la 11a Brigada Internacional, formada per soldats de diverses nacionalitats. De tot arreu, de França, de Txecoslovàquia, d'americans. Hi havia un americà que jo tenia dos amics que eren més grans que jo, 10 anys més grans que jo, i ells havien estat també a una brigada, a una altra brigada, però van ficar allà on estava jo també. Hi havia un americà que eren molt amics, aquells dos amics eren molt amics en un americà internacional aquell. Y els dije, voy a pedir permiso. Si me dan permiso, no vengo más a España. Me han engañado. Estoy engañado. He visto que no era lo que está pasando, lo que no es verdad. Y le dieron permiso. Dice, me han dado permiso. Y a un compañero de aquellos le dio, como recuerdo y para que te acuerdes de mí toda la vida, le dio una petaca para cigarrillos de plata. De plata, para que te acuerdes sempre de mi. I va marxar, no va tornar més, no el van veure més. En Josep Pujades va lluitar al front de l'Ebre. Quan van tallar, que van partir Espanya en dos, me trobava a l'atac i van agafar Vinaròs estant jo allí. I vaig quedar a la part d'allà. I llavors la lucha vaig anar aguantant les luches i les batalles que hi va haver de cara allà. Quan va caure Castelló, van anar agafant pobles de cara allà, i si no hagués sigut l'ofensiva de l'Ebre, anaven per agafar València, que no hauria faltat gaire ja. No haurien faltat gaire, però van tirar per aquí i clar, allà llavors ens vam quedar tranquils. I llavors eren pocs, perquè també les forces les havien tret. Per això fèiem la guàrdia, l'havíem de fer moltes hores, i tocava un dia a mitjanit i l'endemà tocava al revés. I així. Des de Reus, on feia la instrucció, en Josep Pujades va ser mobilitzat cap a Tarragona. Allà es va unir, juntament amb altres catalans, a la 11a Brigada Internacional. L'idioma va suposar un gran problema. Ens hi van portar ja de Tarragona, diem. Ens van portar ja, és que estàvem a la instrucció al Parc Samà a Reus. I el dia que els va semblar van dir, vinga, cap al tren, i ens van enviar cap allà, i allà ens van rebre molt bé. Ens van rebre la banda de música i tot molt bé, no ens enteníem. Per això ens van traure de la internacional, perquè era un problema. Pels oficials que ens ensenyaven també la instrucció, era un problema perquè si havien de dir una piedra, havien de buscar el diccionari per dir una piedra i et diuen tu, verb, piedra, però ho havien de llegir allí. Tu, verb, piedra, allí, detrás. La cabeza levantada, fini. Detrás, bono, ens deien, amagat, detrás. Sí. Finalment, en Josep Pujades va ser enviat a lluitar al front de Terol. No ens enteníem. Per això ho va fer el govern. El govern va decidir traure'ls. I ens va ficar en aquesta altra, que havia caigut molta gent quan va entrar a Terol. La batalla de Terol, aquesta brigada va ser la que va vèncer allò. Però allí la van... Ja no era brigada internacional. No, això era una brigada espanyola. I clar, com que la van destrossar, ens hi van portar els que estàvem a la internacional, ens van posar allà. I clar, em vaig trobar en aquell treball i tot allò, doncs sí. Quan els brigadistes van ser desmobilitzats, en Josep Pujades va continuar lluitant a Terol i altres unitats republicanes fins al març de 1939. La gent jove sembla que és un cuento,
A la gent jove no ho pots explicar perquè sempre està igual. I els vells sempre estem en el mateix, no? Explicant coses. No els sembla gaire bé, perquè quasi no se ho creuen que pugui ser, no se ho creuen tot això. Molts dies sense menjar, les sabates tot desfet, descalç, en sacs terrers embolicats els peus perquè no hi havia ni sabates ni hi havia res. Home, i molts dies no arribava el menjar, no arribava el beure, i l'atac continuava i tot això i corrent. Pujades va tornar a casa un dijous sant de 1939. Després de mesos sense saber res d'ell, els seus pares creien que havia mort en combat. Vaig vindre cap a casa i vaig arribar el dia 6 d'abril, molts trossos d'Espanya caminant, i no em van agafar al camp de concentració ni res. No. Me'n vaig guardar jo per això, Me'n vaig guardar jo. Però a casa no en sabien res, feia de 8 o de 9 mesos. Comptaven mort per ningú. No hi valia escriure per la Creu Roja bueno, en fi. I el dia 6 d'abril, a aquesta hora, més o menys així, vaig arribar a casa. Ara imagineu-vos que arribéssiu a casa a aquesta hora i cridar mare, cridar la mare. És molt fort, això. Sí. Ja em comptaven mort i vaig ser el primer de tots els que van anar a la guerra, de tots del poble, el primer de vindre. El primer de vindre, no havia vingut ningú encara, i vaig ser el primer de vindre jo. En Josep Pujades, amb només 18 anys, ingressava a la 11a Brigada Internacional. Com ell, uns 30.000 nois nascuts entre 1920 i 1921 van ser cridats a files per la República durant la Guerra Civil. Van ser anomenats la lleva del biberó. El 25 de juliol de 1938, quan només tenien 17 anys, aquests nois ja participaven en l'ofensiva republicana a la Batalla de l'Ebre. Uns 307 supervivents i diversos familiars van fundar el 1983 l'agrupació de supervivents de la lleva del biberó 41. Aquesta agrupació, des de la seva creació i encara a dia d'avui, realitza nombroses trobades, moltes emmarcades als espais de la Batalla de l'Ebre. En aquestes trobades no només es recorda el passat, sinó que també es mira el futur, d'on es ret homenatge als companys morts i desapareguts durant la Guerra Civil i es llença un missatge de pau, concòrdia i reconciliació. Crec que tots compartim la convicció que només reflexionant obertament i sincerament sobre el nostre passat, escoltant totes les veus, podrem escriure en pau el present i llegar a les generacions futures un poble i un país més just i més segur de si mateix. Les veus dels supervivents de la lleva més jove de la Guerra Civil, la de persones que, com el Josep Pujades, van combatre el conflicte armat i tots els testimonis que van patir la guerra, són un patrimoni en vida que encara som a temps de conservar. Tot i que, malauradament, amb aquestes persones van desapareixent les seves històries, no hem de permetre que els seus testimonis es perdin del tot. Només conservant testimonis com el d'en Josep Pujades podrem construir una memòria col·lectiva i fer de la nostra història i dels valors democràtics un llegat a transmetre de generació en generació, a través dels espais històrics recuperats, a través dels centres d'interpretació, a través dels testimonis de la seva gent. La Fatarella, com d'altres espais de les Terres de l'Ebre, és un territori de memòria de la Guerra Civil. El ejército del Ebro, rumba, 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 la. El ejército del Ebro, rumba, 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 la. Una noche el río pasó, ay Carmela, ay Carmela. Una noche el río pasó, ay Carmela, ay Carmela. Pero nada pueden bombas, rumba, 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 la. Pero nada pueden bombas, rumba, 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 la. Donde sobra corazón, ay Carmela, ay Carmela.